Contes clàssics. L'ase i la campana. Vet aquí que una vegada hi havia un ase molt dòcil i bo. Treballava de valent pel seu amo, traginant llenya per la gent del poble. Carregava llenya turó amunt i avall, de casa en casa, d'una punta a l'altra del poble. Quan acabava la jornada, anava a fer un mos als horts dels vilatans. Li encantaven les pastanagues. També anava a veure com jugava la canalla, perquè sabia que li regalarien un terròs de sucre. Un dia, el seu amo va pensar: Ai, Déu meu, què faria jo si un dia l'ase es perdés pel bosc? I va decidir comprar una campana per l'ase. Però no una campana qualsevol, sinó la millor que va trobar. Una campana lluent amb un drinc musical que se sentia per tot el poble. L'ase no havia vist mai res tan bonic. I a més, era seva. Quan l'amo li va penjar la campana, va sospirar tot orgullós. Ja no era un ase qualsevol que traginava llenya, era l'ase que duia la campana més bonica de tot el món. L'ase va sortir a passejar pel poble amb el cap ben alt, fent dringar la campana tan fort com podia. Tothom s'aturava a mirar-lo quan passava, perquè amb aquell soroll que feia tampoc podien fer altra cosa. L'ase va anar cap al pont del poble i es va mirar a l'aigua. El cor li va fer un bot d'alegria en veure's tan afavorit. Va pensar que aquella campana era la cosa més bonica que havia tingut mai un ase. Oh, potser sóc el rei de tots els ases del món. Com més hi pensava, més es creia que era l'ase més gran i poderós que havia existit mai. Sí, sóc el rei dels ases. Així doncs, l'ase es va negar a carregar llenya pel seu amo. Un rei no carrega llenya, senyor. L'amo es va quedar ben trist perquè trobava molt estrany aquell comportament. Llavors, l'ase va pensar que es podia cruspir tot el que volgués dels horts dels vilatans. Abans només hi feia un mos, però ara... Un rei es pot cruspir tantes pastanagues com vulgui. Però gràcies al drinc de la campana, els vilatans van sentir que s'acostava als horts. I van anar corrents per fer-lo fora. L'ase estava molt empipat. Oh, no està bé tractar un rei d'aquesta manera. Llavors van a veure els nens del poble. Com que era un rei, es pensava que li donarien quilos de sucre. Però li van dir a crits que se n'anés. L'ase no ho entenia. El seu amo estava enfadat amb ell. Els vilatans l'empaitaven i els nens ja no l'estimaven. Tot de sobte es va sentir molt sol. L'ase va tornar al pont per mirar-se a l'aigua. Però l'aigua que abans reflectia alegria, ara reflectia tristor. Estava sol i tenia gana. I va decidir que, si ser el rei dels ases volia dir allò, ja no volia ser rei mai més. Va posar el cap a l'ampit del pont i va fregar la corretja de la campana. Va fregar i fregar fins que es va trencar. I amb un últim drinc, la campana va caure al fons del rierol i s'hi va quedar per sempre més. Quan l'ase va tornar a casa, el seu amo li va saber greu que hagués perdut la campana. Era massa pobre per comprar-ne una altra. Però l'ase el va manyegar per fer-li entendre que no necessitava cap campana perquè no es pensava escapar. I fidel a la seva paraula, va tornar a carregar feixos de llenya pel seu amo, que estava content com un gínjol. Quan va acabar la jornada, va anar a fer un mos als horts dels vilatans, i com que no duia la campana, no se'n va donar a ningú. La canalla estava tan contenta de no sentir aquella campana tan sorollosa que li van donar més terrossos de sucre que mai. L'ase estava d'allò més satisfet. Qui vol ser un rei desgraciat, va pensar. És molt millor ser un ase feliç.